Des de l'Associació Amics de la Murta fan una crida a la ciutadania perquè no llance peixos a les bases de la Murta. Segons s'han explicat, recentment s'ha hagut de retirar 700 exemplars de carpa japonesa de diferents grandàries. Per als treballs es va haver de comptar amb personal de conselleria. Concretament, la carpa japonesa és una espècie invasora que competeix amb les poblacions d'amfibis autòctons, ja que s'alimenta de les postes d'estos i pot fer desaparèixer les precàries poblacions de gripau comú que actualment existeixen a la Murta. Els pares d'aquests xiquets no tiren els peixos ni tiren els regals que fan en Nadal, que després se farten, molts tenen la tradició d'anar i tirar-los a les bases de la Murta. Això són espècies invasives que estan carregant-se la fauna autòctona. Han tingut que fer-se una actuació de la Generalitat i de la regidoria de Medi Ambient per a netejar totes les bases d'una carpa japonesa que s'havia fet la dueña del entorn i estava menjant-se el gripau, i sobretot ara en l'època que està fent l'ovació. Llavors, ahir s'han fet unes actuacions per a solventar-ho això. A banda de la retirada dels 700 exemplars de carpa japonesa, l'administració local i autonòmica han eliminat el canyar existent a la Font del Barber i plantat exemplars de lledoner, junt amb les tolles creades després de l'adequació de la dita font, i s'ha comprovat que en aquest punt ha augmentat la població d'amfibis.